El plat que més m'agrada és el calamar. Em fascina el calamar. L'olor que em recorda més de la meva infància són els pins de Valldoreix. Demà m'ha de dir a veure que hi ha pau en aquest món i que s'ha acabat la pobresa. Aquest artista ha tingut 3 vides. Actualment i des de l'any 2001 és Ebro. Abans, però, es feia dir Zuix i abans, Albert Porta. És una de les icones de l'art contemporani fet a Catalunya. Internacional i precoç, treballa professionalment des dels 16 anys. Ho toca tot. Pintura, escultura, collage, fotografia i art digital. Ebro és també el creador de Tecura, un espai digital on explota les propietats curatives de l'art, sobretot en malalts mentals. A finals dels 60 vas ingressar en un frenopàtic. Què va passar? Jo era un hippie, portava els cabells molt llargs, que en aquella època era molt poca gent a Barcelona així, i consumia marihuana. I sortint del meu estudi una nit, un policia de tràfic em va detindre i vaig acabar a la Model i finalment al frenopàtic de Barcelona. Què vas aprendre? A veure, les dues institucions, la presó o el frenopàtic, a mi em va donar com que jo era un nen burgès que no havia viscut la realitat social, va ser la meva introducció dintre del que és la societat. Allà vas canviar per primera vegada de nom. I a l'entrar al frenopàtic de Barcelona, un malalt mental que es deia Armando em va dir, hola Zuix, com estàs? I jo li vaig dir, no, jo em dic Albert Porta. I ell va dir, tu deus ser amnèsic, no et deus recordar, però tu et dius així, i em va escriure aquest nom. Picture yourself in a boat on a river with tangerine trees and marmalades. Per què aquesta obsessió de canviar d'identitat? En definitiva és per trobar territoris de llibertat. A Zuix l'has mort? No, jo he dit desaparegut, he dit, sí. Per això igual un dia si estic arruïnat tinc que falsificar Zuix, saps? No tindré més remei que fer-lo reviure. S'ha mort. Algú et pot dir que ets estrany. Tots tenim peculiaritats. Jo, per exemple, tinc aquesta ratlla aquí al meu cap. En aquest cas és trobant la meva galàxia d'una piga amb una altra piga, estic trobant la meva pròpia galàxia al meu cos. Què portes a les mans? Això jo li diria un paisatge mental, d'alguna manera. És com funciona el meu cap. I és com ordenar idees i desordenar idees, les dues coses. La teva vida familiar no és tan excèntrica. Sí, tinc 3 fills i ara hi ha 4 nets, però ara ja vaig per la meva tercera dona. Soc una persona fidel, he sigut fidel a les meves 3 dones, però sempre, sí, estic a la tercera parella. Què en pensen de tu els teus fills? Ara sí que ho entenen, m'entens? Quan eren més joves sí que els costava més entendre-ho, però ara sí que ho veuen claríssim qui soc. I al contrari, estan molt orgullosos de tindre un pare com jo, aquestes coses. No pares de treballar. Hi haurà una altra vida després d'Ebro? Això és que em faria gràcia que les meves cendres, la meva tomba, posessin Go. No hi hagués ningú nom, que només hi hagués Go. Això seria com una obra conceptual, seria molt maco.